Bon dia a tots. Avui anem a descobrir dos ritmes de percussions. Doncs, amb xifres, és a dir que els xifres impers són imparells, se fan amb la mà dreta i els altres amb la mà esquerra. Doncs, comencem. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bon, ara va bé? Sí. Ara anem a descobrir el segon ritme. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bon, i ara farem els dos ritmes junts, mais aquí anem pas a comptar. D'accord?